Hola, bones. Avui us ensenyaré un truc de cartes amb les baralles Bicycle, bueno, amb les que vulgueu, de fet és igual, que consistirà en endevinar les 3 cartes que un jugador... Què tu dius? Primer us faré l'efecte, ¿vale? I després us ensenyaré com es fa. Vale, llavors una vegada vaig mirar les cartes i era una baralla completament... Era una baralla completament normal i barrejada i tot el que vulgueu. Llavors li vaig dir a un jugador: donen per la part inferior de la baralla la K de piques. I el jugador, sense mirar, va agafar la carta, me la va donar a mi i de revisar li vaig dir: molt bé, ara donen per la part del mig el 5 de piques, de manera que el jugador va agafar el mig, me la va donar a mi i vaig dir: molt bé. I donen per la part superior el 2 de piques. El jugador va agafar la carta i la va deixar aquí. Llavors li vaig dir: recordes les cartes que t'he dit? Sí, efectivament, K de piques, 5 de piques i 2 de piques. Que era 5 de piques, K de piques i 2 de piques. Molt bé, ara us explicaré com es fa aquest joc. És molt fàcil, ¿vale? És un truc realment fàcil. I consisteix en quan tu fas l'extensió de les cartes, ¿vale? Quan tu fas aquesta extensió, no sabeu? Quan tu fas l'extensió o així, es fixes en la primera carta, que és el 9 de diamants en aquest cas. I llavors hi ha aquestes cartes i dius: dona per la part inferior al 9 de diamants. Llavors tu mires la carta, que és el 4 de piques, però el jugador no l'ha vist, doncs deixes aquí. I dius: dona per al mig el 4 de piques. I el jugador, pues, no la veus, tu i agafa el 2 de diamants. I dius: digues per dalt el 2 de diamants, que era el 9 de diamants. I llavors ja tens les 3 cartes que tu li has dit que el jugador t'ha agafat. Per màgia, per així dir-ho. Molt bé, si us ha agradat, subscriviu-vos i doneu-li me gusta, que no es triga res, ¿vale? És un 0, i aquí està el truco.